Bona tarda. El Vallès Occidental es vol reindustrialitzar. Ajuntaments, universitats i sindicats, entre d'altres agents, eh, presenten ara una nova proposta de, que, per donar-li una empenta a la indústria de la comarca. D'entre aquestes propostes s'afiguren la millora de la xarxa de telecomunicacions i l'eficiència energètica als polígons, crear un fons econòmic per finançar els projectes empresarials o adaptar el transport públic a les necessitats reals. Ampliem detalls d'aquí a uns moments, després del sumari. La UNCET ha organitzat uns tallers sobre habilitats comunicatives a alumnes de batxillerat, secundària i cicles formatius. El programa compta amb mentors que assessoren els estudiants. El Terrassa afronta davant del Palamós la primera de les quatre finals. I és que els de David Pirri no poden tornar a ensopegar si volen jugar als play-off descents. Els carrers de Terrassa es tornen a omplir de llibres i roses per Sant Jordi. Com ja és habitual, algunes de les parades, sobretot d'entitats locals, han dedicat un espai als autors terrassencs. La nostra comarca aporta l'11% del Producte Interior Brut de Catalunya i el 3% de l'Estat espanyol. Amb l'objectiu de millorar aquestes dades s'ha reactivat la declaració del Vallès cap a la segona reindustrialització. Ajuntaments, universitats i agents socials estan implicats. Millorar la xarxa de telecomunicacions i l'eficiència energètica als polígons, crear un fons econòmic per finançar projectes empresarials o adaptar el transport públic a les necessitats reals. Són tres de les 40 propostes concretes que planteja la declaració del Vallès Occidental cap a la segona reindustrialització. Ara fa un any els sindicats Comissions Obreres i UGT iniciaven un procés per intentar aconseguir un ampli consens dins del territori. Es van establir llavors cinc eixos i unes comissions de treball que van diagnosticar la situació i han elaborat les accions. 23 ajuntaments, universitats i agents polítics i socials fins a comptar 34 actors han elaborat aquestes propostes i s'han compromès a col·laborar. La, la manera d'avaluar si ho hem aconseguit o no, per mi, només serà si hem, si han, si hem estat crears, capaços de crear condicions perquè es creïn nous llocs de treball. L'atur és el nostre principal eh, enemic i aquesta declaració pot ser i serà una de les nostres eines més potents per combatre l'atur i per guanyar la dura batalla de la plena ocupació als nostres municipis, al Vallès eh, i a Catalunya. Si d'aquesta crisi tan dura, d'aquesta recessió tan llarga, que hem patit, entreguéssim la lliçó, que mai més, o que venim durant la nostra vida activa de les generacions presents, mai més no girarem l'esquena a la indústria de Catalunya, ja hi hauria un petit aspecte positiu de tot el patiment que hem tingut al llarg d'aquests anys i que encara tenim avui. La comarca aporta l'11% del producte interior brut de Catalunya i el 3% del de l'Estat espanyol. Al 2007 hi havia 5.800 empreses i 97.000 treballadors. Al 2014 s'han perdut el 25% de les empreses i el 35% dels llocs de treball. La tercera fase del projecte serà explicar les propostes fora de la comarca i aconseguir incorporar altres organitzacions i entitats al projecte. L'objectiu final és tenir una visió global i planificar la política industrial del Vallès de Catalunya d'Espanya i d'Europa. Representants del món empresarial, econòmic i polític del Vallès s'han reunit aquest matí a la sala de conferències de l'Hotel La Mola per participar en la primera edició del Networking. La trobada organitzada pel grup editorial responsable del noticiari Newty ha comptat amb la participació del conseller d'Empresa i Ocupació Felip Puig, així com l'alcalde de Terrassa Jordi Ballart. Serafí Gázquez, president del grup Newty, ha donat la benvinguda a la sessió de networking conduïda pel coach Joan Carles Fòlia i que ha tingut per objectiu la motivació de l'empresariat bellesà. Més enllà d'analitzar el paper que la comarca té en el món empresarial i econòmic, l'acte ha servit per presentar Ballès Econòmic, la darrera publicació engegada pel grup editor. Es tracta d'un suplement que s'encarta una vegada al mes al diari New Time i al diari del Vallès. També us expliquem que l'Escola de Negocis a un organitza per aquest curs activitats d'aprenentatge en habilitats de comunicació dirigit a alumnes de centres de batxillerat, secundària i cicles formatius. Es tracta d'uns tallers fins ara inèdits. Per primera vegada, la impulsa un seguit d'activitats complementàries per centres de batxillerat, secundària i cicles formatius. L'Escola de Negocis ha organitzat per aquest curs uns tallers d'aprenentatge en habilitats de comunicació, dirigit a alumnes d'entre 15 i 19 anys. El programa, dissenyat per especialistes en comunicació interpersonal, compta amb el suport dels anomenats mentors, alumnes de grau de l'UNCET, que guien els més joves en l'aprenentatge. La gran ja diria innovació d'aquest programa, és que els professors, a part d'una professora que els ensenya el do de la comunió, hi ha mentoris que són estudiants meus, de l'ONCET. En aquest cas són dues noies, han anat, hi ha hagut diferents mentoring. I llavors són els mateixos nois que fan de, de professors o noies que fan d'estudiants de l'ONCET que els ensenyen com parla en públic als estudiants de secundària, ai, de, de batxillerat o de cicles formatius. El que posem en pràctica una mica és tota la teoria que hem, hem anat assolint al curs i al màster, doncs posar-lo en pràctica. No? i què més fer-ho amb, amb gent més o menys de, de la nostra edat, que també doncs, ens ajuda i també els ajuda a ells a entendre millor els conceptes. Nosaltres, quan acabem d'estudiar, haurem de fer presentacions per aconseguir vendre el nostre projecte, no? i penso que és una ajuda per nosaltres per, per arribar al que volem obtenir. Sàpiguer controlar els nervis, sàpiguer parlar en públic, sapigué què dir i sobretot els, els gestos que et faran, faran que la persona es fixi amb tu o no. El curs es fa en tres sessions de dues hores i aquest dimecres han estat els alumnes de segon de producció audiovisual i espectacles de l'Institut Santa Eulàlia els que han reflexionat sobre comunicació. A la primera sessió els alumnes tracten els contextos de la comunicació interpersonal i les seves diferències. Una segona trobada es dedicarà a l'exposició oral dels treballs de recerca i l'eficàcia comunicativa. L'últim taller se centrarà en l'estil de comunicació, l'expressió d'emocions i l'argumentació. La creixent importància de la comunicació ja ha despertat l'interès dels instituts Can Jofresa i Mata de Pere, on ja s'han impartit aquest curs. Pàgina política. Ciutadans espera entrar per primera vegada a la història a l'Ajuntament de Terrassa i que creu que pot arribar en aquestes eleccions fins als cinc regidors. La formació política encapçalada a Terrassa per Javier González fa una crida a posar fi a 36 anys de govern socialista a la ciutat. Ciutadans confia entrar a l'Ajuntament per a primer cop en la seva curta història i fer-ho amb quatre o cinc regidors. Són els suficients, diuen, per poder condicionar el futur govern de la ciutat, sobretot l'elecció de l'alcalde, i ser decisius en grans temes. Amb tot, diu el candidat Javier González, es veuen més a l'oposició que formen part de cap govern rebutgen totalment a que es rediti el tripartit entre PSC, Esquerra i Iniciativa, ara integrada a Terrassa en Comú. Envoltat d'altres vuit membres de la candidatura al punt on mor el quart cinturó, Javier González fa una crida a posar fi a 36 anys de govern socialista a qui ha acusat de l'elevat deute municipal que arrossega l'Ajuntament. També volen mobilitzar els terrassencs que no volen votar en unes eleccions locals. Ciutadans aposta per la transparència, la lleialtat institucional, la proximitat amb els terrassencs i la regeneració democràtica. La millora de l'economia local, la gestió del territori i els drets dels ciutadans centraran en la seva campanya electoral. Pensamos que es un momento propicio para el cambio. El contexto social, político y económico ayudan a que la gente se replantee las políticas tradicionales y a que formaciones nuevas, como puede ser la nuestra, tengan suficiente espacio para poder expresar cuáles son sus alternativas de gobierno que, de nuestro punto de vista, son viables, realizables y sensatas. Es el tercer cop que presenta las elecciones municipales, todas tres con Javier González al capdavant. L'any 2011 van ser la setena força amb el 2,12% dels vots. Per aquesta campanya tenen un pressupost de 6.000 euros, fruit d'aportacions i donatius. Unió de Centre per Terrassa donat a conèixer aquest dijous les cinc persones que encapçalen la llista de la formació a les properes eleccions municipals. L'advocat Jesús Rodríguez és el candidat a l'alcaldia. L'acompanyen en els primers llocs Emilio Caballero, Ángel Rusiñol, Sandra Rodríguez i Maria José Cano. La llista la tanca l'exregidor socialista Juan Jiménez Cárdenas. En la presentació de la candidatura, l'alcaldable ha explicat que Unió de Centre per Terrassa és un partit d'àmbit local integrat per ciutadans no professionals de política ni amb voluntat de ser-ho, però amb l'objectiu de millorar la gestió dels recursos de la ciutat i acabar amb els 36 anys de govern del PSC. Rodríguez destaca que les prioritats del seu partit passen per la reactivació empresarial De Estamos hartos del, del caciquismo democrático... ...me atrevo a calificarlo de esta manera... ...porque es que... Eh, ...sí que es cierto que no, no, no podemos decir... ...que haya una falta de democracia en nuestro municipio... ...porque no, no, es, no es así... ...pero sí que es cierto que entendemos que se ha aprovechado... ...de, ese, de, de esa democracia, entre comillas... ...para pues bueno, eh, realizar pues... ...a conveniencia... ...una política de servilismo que es la que estamos padeciendo en nuestra ciudad y eso es lo que queremos nosotros romper eh, y hacer pues eh, de esa nuestro nuestro punto de inflexión ¿no? estamos ya hasta a, un poquito hasta hasta la narices de que nos tomen tanto el pelo de que nos eh, de tanta promesa incumplida Terrassa va ser pionera, però ja s'organitza a 14 municipis catalans. Estem parlant de la jornada de futbol femení que tindrà lloc el proper 1 de maig. A la nostra ciutat, l'estadi olímpic serà de nou l'escenari d'una cita dirigida a noies d'entre 6 i 16 anys. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge a l'Olímpic la primera de les quatre finals que li queden. El Palamós posarà a prova l'estat anímic dels de David Pirri, que no poden tornar a ensopagar si volen jugar al play-off descents. Després de la derrota a Vilafranca, els agarencs estan ara a dos punts de la quarta posició. El seu favor, però, que depenen d'ells mateixos per jugar a la promoció, ja que s'han d'enfrontar amb Prat i Rubí, que estan per davant a la classificació. Nos enfrentamos a, a equipos de arriba y, y ahora el error estas últimas cuatro jornadas se va a pagar muchísimo para cualquier... Para cualquier equipo. Yo tengo muchísima fe en estos jugadores, tengo muchísima fe en el en el equipo y lo más importante y la suerte que tenemos es que a los rivales los vamos a tener delante. O sea que la única manera es ir a por ellos y ir a ganarles. Entonces no va a haber excusa de que si ellos han ganado su partido dependemos de a terceros, tercero, dependemos de nosotros mismos. Al Palamos arribará a Tarrasa, Malteuras Fetz, portas sin victorias consecutivas. La última, Amgulayada 5 a 1 al Pilasá y ya ja se asegura la permanencia. Tot i això, David Pirri espera un partit complicat. Es un equipo que, que a base de esas victorias ha ganado muchísimo en solidez, en confianza y luego aparte ya ha conseguido la, la, ansiada permanencia en la, en la tercera división, eh, cosa que se le puso muy, muy difícil. Bueno, este tipo de, De, de partidos son complicados porque juegas ante un equipo que no se juega nada y vendrá totalmente liberado y con ganas de disfrutar de este campo y, y seguramente nos pondrán la, las cosas difíciles. Además viene en un buen momento, por lo tanto nosotros tenemos mucha más motivación esta para, para sacar el partido adelante. Aquí estará el último partido para Víctor Merchan. Los mames han formado la plantilla. Al midcampista ha que Dijoux, cuando ha acabado la entrenamiento, que abandona el club porque no puede continuar sin cobrar... podria no ser l'únic als propers dies. Són baixa Guillem Casasalles per lesió. David Pirri haurà de veure el partit des de la grada per la seva expulsió a Vilafranca. Israel Gómez Hernández serà l'encarregat de dirigir aquest enfrontament, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Bé, com ja han pogut veure, no era aquesta la informació que us havíem anunciat, era, en aquest cas, la informació relacionada amb el Terrassa Futbol Club, que aquest diumenge rep la visita a l'estadi olímpic del Palamós. Ara sí, ara sí us podem parlar d'aquesta jornada de futbol femení que es farà el dia 1 de maig a la nostra ciutat, concretament a l'estadi olímpic. El divendres 1 de maig el futbol infantil parlarà en femení. Durant tot el matí l'estadi olímpic acollirà la jornada de futbol femení que a Terrassa arriba a la cinquena edició. La festa pionera a la ciutat es va estendre després de tot Catalunya i aquest any es faran 14 ciutats de tot el país. La jornada, oberta a nenes d'entre 6 i 16 anys, l'organitza la Federació Catalana de Futbol en col·laboració a Terrassa amb l'Ajuntament i el Consell Esportiu. La inscripció és gratuïta. Està oberta a totes les nenes que vulguin venir a fer l'activitat de, de futbol, de jugar, a passar-s'ho eh, no bé. No són entrenaments molt suaus en els que el que es pretén és que la nena s'inici en l'esport i, i que vingui a gaudir d'una bona acompanyada lògicament també de les nenes que ja practiquen aquest esport, que les ajudaran a, a introduir-se i a passar-s'ho bé. Una reivindicació que va més enllà que és aquesta igualtat que haurien d'aconseguir entre persones, no? per tant eh, té un fons que va molt més enllà de l'exclusivament esportiu. I a mi m'agrada anunciar-ho dient això, que és la cinquena de Terrassa perquè, evidentment, Terrassa va ser pionera en, en la... En la promoció d'aquestes jornades, que jo crec que han anat bé i han obert també una pràctica esportiva que moltes vegades socialment per determinats sectors es veia com un esport exclusivament d'homes. De 10 a 2 quarts de 12, una sessió tècnica en diversos espais on es podrà practicar el domini de la pilota, tècnica individual, rondos, xuts a porteria, minipartits, llançament de faltes i penals, control i passades i manteniment de la pilota a dos quarts d'una, partits amistosos amb els equips territorials femenins sub-12, sub-14 i sub-16. I ara hoquei okay sobre herba. La darrera jornada que es disputa aquest cap de setmana eh, decidirà l'ordre per a la Final Four d'hoquei okay sobre herba del Club Egara. L'entitat del Pla del Bon Aire ja ha donat a conèixer els horaris. Dissabte 2 es jugaran les semifinals femenines i masculines, mentre que les finals seran diumenge 3 de maig. Diumenge es disputa l'última jornada de la fase regular a la divisió d'honor d'hoquei herba. En categoria masculina, després dels descensos de Jola Seta i Club Deportiu Terrassa, l'únic al·licient és saber l'ordre dels quatre primers classificats, els que disputaran la Final Four pel títol de Lliga a les instal·lacions del Club Egara els propers 2 i 3 de maig. El Polo ja té assegurat el primer lloc, mentre que els altres tres poden patir canvis. Club de Campo, segon i Egara, tercer, estan empatats a 27 punts. Tots dos es veuran les cares aquest diumenge al Pla del Bon Aire. Qui guanya acabarà segon, mentre que un empat deixaria l'Atlètic quart, fàcil que faci a Sant Sebastià, obligant així els de Roger Pallarols a enfrontar-se al vigent campió. L'Egara ja ha informat dels horaris d'aquesta Final Four. La semifinal entre el primer i el quart es disputarà dissabte a les 3 de la tarda, mentre que l'altra eliminatòria entre el segon i el tercer serà a les 5. La final tindrà lloc el diumenge a dos quarts de dues. A la divisió d'honor femenina, després dels descensos de Sevilla i Atlètic, la moció està en saber l'ordre del tercer i quart classificat que disputaran la Final Four. Club de Campo i Polo tenen assegurats el primer i segon lloc respectivament, per la qual cosa no es veuran les cares en semifinals. Reial Societat, tercer, i Gara, quart, estan separats per només un punt. Si el conjunt d'Adrian Locke vol escalar fins a la tercera posició i així evitar jugar contra el club de Campó, està obligat a guanyar a domicili el San Pablo Valdeluz i esperar que l'Atlètic derroti les Donostierres a Can Sales. Les semifinals femenines es jugaran abans que les masculines, a les 11 del matí i a la 1 de la tarda, i la final tindrà lloc diumenge a les 11 del matí. La setmana vinent arriba a la nostra ciutat una nova edició, la número 15 del Ciutat de Terrassa de bàsquet de femení que organitza la JET, la Joventut Esportiva Terrassa. Hi participaran un total de 32 equips en categoria mini i també preinfantil. Un cop més, el bàsquet femení d'alt nivell es podrà veure a la zona esportiva municipal de Can Jofresa. El torneig nacional Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que organitza la GET arriba aquest any a la quinzena edició. Un cop més, alguns dels millors equips mini i preinfantil espanyols hi seran presents a la competició, que tindrà lloc de l'1 al 3 de maig a la zona esportiva municipal de Can Jofresa. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'un dels tornejos de base femení més importants que es fa a l'Estat. En aquesta edició hi seran presents 32 equips de diferents comunitats, com València, Castella i Lleó, Aragó, Catalunya i, per primer cop, també Andalusia com sempre, màxim nivell amb totes les categories. Vindran jugadores que han sigut campiones d'Espanya de, amb, la, amb la selecció catalana, eh, jugadores d'altres comunitats que han estat al, a al campió d'Espanya mini, eh, altres que van estar l'any passat, altres que en aquest any, tot i ser preinfantils, han estat eh, jugant al campió d'Espanya infantil, que són nenes del Pilar de València, que n'hi ha tres bueno, com sempre, el que busquem és, tot i que és un bàsquet de formació i que el principal és passar-ho bé, eh, que es coneguin les nenes, que facin pinya, a part d'això, doncs, lògicament, hi ha una darrera competició. Jet, en mini de primer any, Joventut d'Hospitalet, en mini de segon, i Unigirona, en preinfantil, van ser els vencedors l'any passat. Doncs precisament a la presentació d'aquest torneig, la presidenta de la Joventut Esportiva Terrassa, Joana Gómez, ha assenyalat que es tornaran a convocar eleccions al el mes de maig. El fet que al febrer no es presentés cap candidatura eh, ha provocat que la Junta sortint hagi continuat al front de l'entitat al llarg d'aquests mesos. En tot cas, alguns dels seus membres continuaran estant vinculats però tot apunta a que en qüestió de setmanes hi haurà nova junta a la joventut esportiva Terrassa jo ja ho vaig dir en un principi, que si no es presentava ningú, això no es quedaria sol, vull dir, mai a la vida ho haguéssim fet, però bueno, com que hi ha voluntat i estem parlant amb molta gent i i el no desvincular-me del tot de la gent, i pot ser que alguna altra persona de la Junta tampoc es desvinculi, pugui continuar-se i això, vull dir que jo penso que hi haurà una candidatura, i espero, molt bona. Ja estem parlant, ja hem parlat, hem tingut contactes amb gent del club, gent molt vàlida, molt maca, que pensem que pot haver-hi una candidatura molt maca. I repassem a tot seguit el que va donar de si la jornada de la Diada de Sant Jordi d'aquest dijous. La jornada va tornar a omplir els carrers de Terrassencs, Llibres i Roses. Com jo és habitual, algunes de les parades, sobretot d'entitats locals, van dedicar un espai destacant els autors terrassencs. Els terrassencs han tornat a sortir al carrer per Sant Jordi un cop més en dia laboral. Des de primera hora del matí, les parades de llibres i roses s'han comptat per desenes. El punt àlgid del dia ha estat al migdia i, sobretot, a partir de mitja tarda. Enguany s'han autoritzat gairebé 300 punts de venda. 180 són de roses, sobretot vermelles, 40 de llibres i la resta de llibres i roses. Els llibreters confien girar full a la crisi i que les vendes comencin a remuntar. Com ja és habitual, algunes de les parades, sobretot d'entitats locals, han dedicat un espai als autors terrassencs, fugint dels rànquings de llibres més venuts que fomenten els mateixos editors. A l'hora de comprar, uns quants desorientats pregunten i es guien per aquests rànquings i d'altres senzillament busquen llibres clàssics alternatius a d'autors locals o novells. Al centre, especialment la Palaça Vella, el Raval i la Rambla, han aplegat un 30% de les parades terrassenques i la resta s'ha estès pels barris. Òscar Espinosa i Soler han estat els autors més apenuts a Terrassa durant aquest Sant Jordi. Les principals llibreries de la nostra ciutat han experimentat un lleuger augment de la facturació respecte a l'any passat. A falta de l'últim impuls de les vendes en les darreres hores d'aquest Sant Jordi 2015, les principals llibreries de Terrassa experimenten un lleuger augment en la facturació respecte de l'any passat. ...un augment que atribueixen a una millora en el consum... ...i al bon temps que ha presidit tota la jornada. Pel que fa als llibres més venuts a Terrassa... ...han estat Algú com tu, del periodista Xavier Bosch... ...El Bon Blau, d'Alberta Espinosa... ...i l'últim treball de la també periodista Sílvia Soler, Un any i mig. Alguns d'aquests títols s'han esgotat a les parades més concorregudes. El tema de la, dels llibres, així més venuts, eh, tenim varis, ...com pot ser, per exemple, el de la Sílvia Soler, Un any i mig... Uh, després tenim també el del Xavier Bosch algú com tu uh, que, que de fet aquest ja se'ns ha acabat a aquestes hores de la tarda segurament és un dels més venuts durant el dia després també tenim el del home blau de l'Espinosa que és uh, un autor molt mediàtic i que Potser l'haver encertat ara el llançament del seu llibre pues, doncs també està, està tirant molt, molt, molt ben ventes. Després també tenim una altra novel·la històrica molt interessant sobre Barcelona, la Guerra Civil que es cremeu Barcelona, que també està tenint el seu èxit. I així com ha destacat a nivell d'assaig, podríem tenir els revoltats, que són les converses entre l'Orion Julqueras i el, el Justo Molinero, no? correcte que eh, destaquen no tant per la seva transcendència política, que també, perquè comparteixen eh, posicions en alguns casos i altres discrepen molt, eh, sinó també per al detall no més personal que deixa entreveure de aquesta entrevista. D'altres títols que també han estat molt demandats són el llindar de l'eternitat de Ken Follet, la templança de Maria Dueñas, l'autora del Tiempo entre costures, o Blitz, de David Trueba. Pel que fa als títols terrassens, l'escriptor novell Antoni López Massó s'ha obert camí amb la seva dama de Vallparadís, per davant de l'home que se'n va de Vicenç Villatoró o l'assaig sobre el fet d'escriure de Jaume Cabré. El centre cívic Montserrat Roig ha acollit aquest divendres al matí una nova edició dels Jocs Florals i concurs de punts de llibre del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de la Fundació Prodis. L'acte formava part del programa del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral. Enguany ha tingut un caràcter més especial que en edicions anteriors, ja que s'ha reunit un jurat que ha determinat quines són les millors obres presentades, poemes escrits en forma de llenguatge pictogràfic o en punt de llibre. El jurat ha estat format, entre d'altres, per la síndica de Terrassa, Isabel Marquès, i el director de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa, Òscar Periques. I com cada any per Sant Jordi, els minyons i els castellers de Terrassa han actuat en aquest dia tan assenyalat. La plaça Vella ha servit per acollir l'actuació que ha posat a punt i final de la diada. Els malves han obert la jornada plantant un 2 de 8 en folre que han descarregat amb un bon treball del tronc i el folre. Es tracta del tercer que completen aquesta temporada. En la segona ronda han optat per una construcció inèdita, el 4 de 8 en pilar, i per tancar les rondes han acabat amb el 7 de 8. Per la seva banda, els castellers han plantat a plaça castells de 7. Han donat el tret de sortida a l'actuació amb un 5 de 7. A la segona ronda, els blau turquès han pogut carregar el 4 de 7 i a la tercera han fet el 3 de 7. Les dues colles s'han acomiadat amb dos pilars. Un pilar de 7 en folre pels malves i un pilar de 5 pels castellers. Ara et trobaré fins a la sopa, eh? La Biblioteca del Districte 4 celebra aquest any el vuitè aniversari de la seva entrada en funcionament. Per celebrar-ho, ha organitzat una sèrie d'activitats per a infants i adults que s'han dut a terme al llarg de tota aquesta setmana. Tallers infantils, sessions d'hores del conte i concerts han format part del programa. Precisament dimecres al vespre i com a prèvia a la Diada de Sant Jordi, l'equipament municipal ha acollit un concert a càrrec de la formació Quartet de les Bruixes. En solitari o en diferents formacions, els músics han ofert un concert als assistents en un espai on normalment hi predomina el silenci. La proposta estava organitzada amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música i Conservatori de Terrassa. Doncs bé, amb aquestes imatges arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat per Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Que tinguin molt bona tarda de divendres i molt bon cap de setmana.